A Catalunya es calcula que hi ha un centenar de granges de cria de caragol, mentre que a l'estat espanyol se n'han comptabilitzat mig miler. El sector helicicultor es troba en procés de creixement i professionalització des dels darrers anys, tot i que la investigació al voltant de les problemàtiques d'aquests mol·luscs són poc notables. Tot i això, la FECOLL, amb la col·laboració de la UDL, ha organitzat l'11a edició de la Jornada d'Helicicultura. Això és la tècnica ramadera per obtenir caragols. Ho ha fet amb la voluntat d'aportar informació als professionals i interessats d'aquest sector. Enguany ha comptat amb una trentena de participants que han pogut assistir a dues presentacions i una taula rodona. Ha tingut lloc a l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Agrària de la UDL. S'hi han proposat problemàtiques i qüestions al voltant del caragol i com des de les associacions es treballa amb universitats i centres de recerca per ajudar a resoldre-les. Això no és una cosa senzilla, és una cosa que portem molts anys treballant perquè efectivament som un sector molt petit i perquè et facin cas has de ser molt insistent i demostrar sobretot que som gent professional, que tenim les granges legalitzades i que ho volem fer tot molt correcte. Un dels temes centrals ha estat la presentació d'un projecte liderat per l'Organització Interprofessional del Caragol de Criança amb la col·laboració de la Universitat Autònoma de Barcelona. Es tracta de la presentació d'un producte natural experimental per evitar la cariosi entre els caragols, és a dir, la infecció dels mol·luscs per aquesta bactèria que afecta la seva reproducció i desenvolupament. Amb aquesta activitat s'ha inaugurat, doncs, el programa oficial del 39è Aplec del Caragol.